Catalunya assumeix el lideratge de l'acció 5 del Pla Kazan de la UNESCO. L'any 2017, desenes de països, organitzacions internacionals i ONGs van aprovar el Pla d'Acció de Kazan. Aquest pla té com a objectiu potenciar l'esport com a motor del desenvolupament sostenible i la pau. El pla incorpora 5 línies d'acció, cadascuna liderada per una entitat, organització o govern diferent. Les 5 accions volen generar, compilar i visualitzar informació sobre polítiques públiques d'esport amb l'objectiu de mesurar com els estats han contribuït al compliment dels objectius de desenvolupament sostenible. L'esport és una eina estratègica per al desenvolupament individual i col·lectiu per millorar la salut, lluitar contra l'exclusió social, afavorir l'equitat de gènere, facilitar la inclusió, reconduir conflictes i situacions de violències i fomentar la resiliència i la cultura de pau. Al setembre de 2020, la UNESCO presenta Catalunya com líder de l'Acció 5 i dona a conèixer la metodologia per desenvolupar-la. L'Acció 5 té com a objectiu aconseguir un espai de referència internacional únic que reculli tota la informació relativa a polítiques públiques d'esport i activitat física, dades i bones pràctiques. D'aquesta manera, l'Acció 5 impulsarà i enfortirà les polítiques públiques d'esport i activitat física que es fan arreu del món, donant suport a la capacitació de les administracions públiques competents en l'àmbit de l'esport i impulsant noves eines i bones pràctiques internacionals. Amb el lideratge de l'Acció 5 del Pla Kazan, Catalunya referma l'aposta per ser un referent internacional en l'àmbit de l'esport, l'activitat física i el desenvolupament.